Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Sí, senyors, estem aquí un dia a la nit, hem arribat a les 7 a casa, hem fet un vídeo des del balcó i hem dit, tu, surt a gravar, a veure què veiem de nit, que de nit es veuen coses que no es veuen de dia. I, efectivament, hem començat a donar la volteta, ara mateix portem la meitat i ja hem vist des de dalt tots els seients nous que s'han anat col·locant i des d'aquí baix pots veure entre les reixes la part dels interiors que normalment no podem veure. Així que és molt interessant, us animo que us quedeu a veure les coses que de dia no es veuen. Vinga, va, dins vídeo. I aquí estem, començant des del balcó, que deuen ser ja les 7 de la tarda. Mireu quina posta de sol, anem gaudint, perquè aquest cap de setmana ens canvien l'hora i ara acabo d'arribar, per exemple, d'un viatge de feina i som-hi amb les novetats del dia, com per exemple, mirem com ja han col·locat pràcticament tot el símbol de l'Spotify, tot el logo, com han anat marcant on van totes aquestes cadires. Ja sembla que hi hagi un senyor que s'ha quedat allà dormint. I veiem també la sanefa de cadires vermelles, com ja les tenen col·locades i probablement demà aprofitaran per atacar amb les cadiretes blaves. Llavors tenim tota aquesta zona, ara ja pràcticament no queda ningú, però tot i així farem una repassadeta, sobretot per la part on actualment tenim treballadors, com per exemple aquesta zona, aquesta planta 1, que ja veiem com va avançant, quina passada, arriba ja fins a l'accés a la primera graderia, aquest entrant per travessera de les Corts, veiem tots els panells d'encofrat com han anat evolucionant, era una passada, cada dia que fèiem el seguiment hi havia una quadrícula de 4 més que allargaven tota aquesta planta 1 que estan fent. Llavors, tenim tota aquesta part formigonada. Veiem per aquí. Veiem també com tota aquesta part ja poquet li queda. Però això sí, clar, després com l'han d'ajuntar amb aquesta d'aquí, segurament trigaran la setmaneta que ve, ja li donaran canya i probablement ja la tindrem. Veiem que aquesta de les primeres zones on han formigonat, pràcticament l'han deixat convertida en una zona per anar creant armadures, com ja heu pogut veure molts cops quan donem la volta pel camp, que hi ha tota zona on es pot estar una mica recta i es necessiten crear armadures, es fan armadures, ja que allà al final per tota l'envergadura del camp. I avui he passat també pel cantó, quan tornàvem amb el cotxe, hem passat pel cantó d'on estava abans el mini-estadi, on està tota aquesta pedrera provisional i la tenen, però des d'aquí no es pot veure gaire bé, diria que és aquesta zona d'aquí, però també tota aquella zona de la pedrera, no es veu una merda. Tota aquella zona de la pedrera, mira, ja tenim, per exemple, un dels camions de formigó i mireu quant de material, per exemple, tenen en tota aquella zona d'allà. Si ho passeu pel cantó del carrer, podeu veure una multitud de bigues, una multitud de pilars acumulats en tota aquella zona. Però, a veure si em dóna temps demà i m'hi acosto i us ho porto. Així que va creixent d'aquesta manera, ja ho teniu aquí fent tots els ferrallers, ferrallers no, estan creant l'armadura. També anem per la part aquesta zona de l'espai on tenim les columnes, on estarà la botiga. I veiem com encara queden pocs treballadors, realitzant operacions de soldadura, traient material i acabant de col·locar cosa. És una llàstima que les imatges tenim ja poca llum. Però veiem tota aquesta zona, com comentàvem l'altre dia, mireu com tenen recollits tots els panells d'encofrat, ja que ja han col·locat tota aquesta zona i quan hagin d'encofrar el sostre, potser és la part de la botiga, no diria la part de la botiga està més a la dreta, però aquí també hauran de col·locar uns bons puntals quan facin l'encofrat del sostre, o sigui, ja tenim ganes de veure com va evolucionant tota aquesta zona i en què deriva tota aquesta part. Després, poques novetats per la part de la segona graderia. Veiem com encara queda per col·locar panells acabats superficials, sobretot per la zona dels accessos. Veiem com han anat col·locant aquestes
Bueno, aquests graons provisionals, que probablement sigui on han d'anar, però aquí tenim les escaletes amb mode de separadors de quadrats de graderia, i a la primera graderia pocs canvis tenim també, a part, bueno, per la zona de tribuna en tenim pocs. Veiem com estan treballant també amb les parts inferiors. Allà tenen feta una bona trinxera, allà sí que s'han marcat una bona trinxera. I després, a la zona de primera graderia, sobretot per la part de Gold Nord, sí que aquí tenim com han anat augmentant tota aquesta part que han col·locat el tractament superficial, sobretot per aquesta cantonada de la dreta. Llavors, per aquesta part d'aquí, anem a fer un repàs per la part de les bigues i del pàrquing. Veiem com tenim totes aquestes bigues impolutes, maques, desencofrades, i els panells de formigó preformat, com els tenim col·locats per sobre, però encara veiem que encara queda feina per fer, sobretot on tenim aquests forats, que òbviament falten aquests panells. I anem a repassar també el pàrquing que ha tingut moltes novetats. No sé si potser el vídeo que vaig fer dilluns, diria que sí, estaven formigonant tota aquesta zona, i ja veiem que ara mateix ja està formigonada, utilitzant per deixar material a sobre, i ja pràcticament tenen enllestida tota aquesta part, que òbviament és supercomplicat col·locar la ferralla en aquestes parts que no són tan rectes o tan quadrades com altres. Doncs fer la sanefa de material és bastant més complicat. Aquí tenim uns quants treballadors com encara continuen treballant, fent una d'aquestes sanefes. Diria que això encara és, sí, això d'aquí encara està com rodejat de superfícies formigonades. Veiem que la part de la dreta està formigonada, la part de l'esquerra també, però fa una lleugera pendent. Si us hi fixeu, tenim aquest graó aquí, i estan acabant de fer aquesta pendent. Clar, probablement han fet tot el forat per sota, l'han fet l'angle de 90 graus, quan han formigonat l'altra part, i ara directament fan la pendent, que és molt més fàcil de realitzar que si l'haguessin fet directe. I també en aquesta part, no sabem si han de protegir-se d'algú, però veiem tota aquesta valla blaugrana que han anat col·locant al voltant d'aquest ja pantamenjó formigonada per tota aquesta part del lateral. I aquí encara tenim, ja això està pràcticament preparat perquè vingui la bomba de formigó i comenci a formigonar tota aquesta zona. Així que aquestes són les novetats del dia. Ara sí. Mireu. Val la pena amb la posta de sol que ens queda. Doncs vinga, som-hi. Anem cap a baix. A veure què ens trobem. Vinga, va! I ja estem aquí a la cantonada. Són les 7:30. Avui serà un vídeo molt diferent i realment li tinc moltes ganes perquè estem veient com es veu això de nit, com van il·luminant les parts inferiors, que pràcticament ja serà com el veurem al gener, quan vinguem i veurem tota la part il·luminada. Encara queden per fer tots els exteriors, però ara que tenim, per exemple, les parts de dins il·luminades, sí que podem veure els accessos, les parts de darrere, fins i tot alguns llocs on tenen algunes capses apilonades, o on hi van guardant material. Doncs sí, diria que abans es veien per allà un lloc on havien deixat unes capses, però des d'aquesta part no ho puc veure, però ja és xulo de veure també tota la il·luminació interior i com continuen fent per tota aquesta part d'aquí aquestes tasques encara. Veiem allà al fons com està treballant
aquesta bomba de formigó. Serà xulo quan anem cap a aquella zona, ja que cap a la part del Gold Nord sempre hi ha bastant més de ritme. Veiem aquí els treballadors. El que passa és que ho passarem malament amb la llum. Però veiem com tenim uns quants més treballant. Encara per aquesta planta menys just. Justament aquest és el lloc que hem comentat des de dalt, des del terrat. I aquí continuen treballant. Intentarem veure-ho des del lateral, però avui diria que serà bastant difícil. Així que anem a agafar imatges que valguin la pena i veiem com les grues tenen tots els seus punts de llum oberts. Jo el que apostava és que un cop tornem al camp posaran la il·luminació a la punta de les grues i des d'allà dalt podran il·luminar l'interior. Veurem a veure com ho acabem fent. Vinga, va, continuem anant pel lateral a veure què ens trobem. Anem tirant cap al lateral. Avui ens trobarem algunes portes tancades, com és obvi, però a veure si podem treure algunes imatges que valguin la pena. Vinga, som-hi. A veure si veiem alguna coseta. La veritat és que el cel queda també molt maco perquè encara no està enfosquit del tot. I vinga, va, anem a començar a caminar. Aquesta part és on estan fent les armadures aquests dies. I ja veiem com aquesta planta menys u i com aquesta planta 0 dia a dia va creixent. I també el més impressionant de gravar de nit és veure totes les llums de l'interior. Com veiem tota aquesta part a través d'aquestes reixes que normalment no podem veure perquè amb la llum del dia doncs ens queda enfosquit. Però ara sí, a aquestes hores de la nit, com està il·luminada, podem fixar-nos una miqueta més. Ja queden pocs treballadors per la zona de fora, acabant 4 cosetes que han d'enllestir. I mare meva el partit d'ahir, tu. Llàstima que van dir d'anar a últim moment, però no vaig poder, perquè l'últim moment era molt últim moment, però avui havia de viatjar per feina molt i molt d'hora i no podíem. Així que una llàstima, una llàstima. Però bueno, va, ja ens estem acostant a la segona porta, que també està tancada. Ha entrat un camió, no fa res, però a veure si podem treure unes imatges per sota sense que ens pillin gaire. Vinga, va, som-hi, anem a provar-ho. Bueno, ara sí, Aquí la tenim treballant. La cullera Bioalba treballant en aquest muret. Justament creant aquest mur de contenció que evitarà que se'n vagi tota la carretera endins. I com tenim també, diria que el camió de formigó estan ja dipositant, però això vol dir que ja deuen tenir les armadures. Jo no ho puc veure gaire bé des d'aquí. Però aquí la traiem treballant a altes hores de la nit ja. Ens tapa una mica, no ens deixa veure bé tampoc què hi ha més enllà. Però bueno, ara anirem també cap a la zona de les trinxeres. Però clar, des d'aquí ja ho podem veure lateralment, però no, aquella estructura encara la tenim molt i molt verda. Doncs aquí la tenim, una de les protagonistes últimament, la que s'encarregarà de que podem després retirar tota aquesta terra i continuar a poc amb la construcció de tot el pàrquing per poder accedir a l'estadi. Vinga, doncs som-hi, anem tirant cap a la trinxera, a veure què ens trobem. Mireu, estem a la part de la masia, la part on fan aquestes armadures, i diria que allà els podeu anar veient com estan tots acumulats ja, pràcticament és l'hora de sortir. I bueno, suposo que estan acumulats perquè estan sortint, que no està passant res. Som-hi cap a l'altra porta, ho podrem veure millor. Però aquí, com veieu, ja no queda pràcticament ningú.
Ja estem aquí, a la part de les trinxeres, veient moltes coses de l'interior que normalment no veiem. De fet, des dels ulls es veu bastant millor, llàstima de la llum, però sí que es poden apreciar, per exemple, totes les tasques de manteniment que han anat fent per l'interior, com per exemple aquella paret de maons que es veu just al mig de la imatge i altres zones que realment les han netejat i força. També en aquesta planta com, no sé, menys 0,5 podríem dir, també veiem molts treballadors caminant per aquesta zona de baix, que probablement també serà una de les zones d'accés a les grades. No crec que hi col·loquin gaire cosa més per aquesta part. I també aquell accés que han dit que era l'accés de la primera graderia, tenim ganes de veure com evoluciona. Mira, de fet, ja hi estan col·locant... No sé fins quin punt allò és què, sí que deixarem que evolucioni. No sabem si estan col·locant panells per després formigonar per sobre, o sigui, és a dir, col·locar les armadures i formigonar per sobre, o simplement han col·locat aquestes bastides per poder caminar per sobre al voltant del pilar. I tenim aquesta plataforma elevadora, com ja s'està retirant, i també fa bastant de goig. Penseu que els primers partits que tornem a jugar aquí a l'estadi, cap al gener o cap al febrer, o quan siguin, encara serà amb aquest to. Òbviament vindrem a l'estadi, estarà tot il·luminat, o el que es pugui estarà il·luminat, i encara serà amb aquest to de foscor. Allà tenim aquella bomba que encara en treballa. Justament la tenim allà. I diria que més allà tenim l'altra, o sigui, en tenim dues. Una està treballant més aquí a prop, i l'altra justament està atacant aquestes zones d'aquí, que no podem veure exactament, no sé si directament, estan justament, crec, darrere d'un dels pals de la grua. Però allà les tenim formigonant. Allà tenim uns quants treballadors i probablement estigui formigonant. Bueno, col·locant el formigó de neteja no, però en aquesta planta -2, que com hem anat comentant encara li queda bastanta feina, doncs, bueno, aquí els tenim. I això, una llàstima que l'interior no es pugui veure millor des d'aquí, però continuarem caminant cap a la part de tribuna a veure si veiem coses il·luminades. I des d'aquí, des de la part del córner de Gol Nord amb maternitat, justament jo he vingut el dia que ho tenen tot apagat, mira que bé. Sempre estan amb les llums de la grua treballant per aquesta zona de tribuna, que ho veig des del balcó, però justament avui, que era el dia que jo sortia a passejar, han dit tancar. Però sí que és veritat que no veiem res per la part de dalt, però sí que veiem que tot l'interior, totes les plantes que ja estan cobertes, estan il·luminades. I és tal com comentàvem aquests dies, que aprofiten que estan un pèl soterrades per continuar fent tasques de manteniment i d'adequació per poder acabar-ho el abans possible. Mireu les grades per darrere, i hem vist també algunes imatges de la gran tasca de rehabilitació que ja s'ha realitzat amb pràcticament la majoria de les grades. I és una llàstima també perquè no veiem gaire cosa, estan justament treballant per sobre d'aquests panells, tota aquesta zona. Però, bueno, com comentàvem, això és normal. Continuem donant la volta, a veure quines cosetes més veiem, a veure si veiem més llums per l'interior. I ara, si mireu quina imatge des d'aquesta part de tribuna, hem entrat perquè avui es juga al Palau i veiem com exactament per la part de dalt està totalment fosc, o sigui, per totes les parts exteriors està totalment fosc, però sí que és veritat que per les parts interiors, sobretot mireu allà, la llum que tenen bàsicament també és per si ha d'anar creuant algú per la part inferior, si no s'hi podria matar. I en lloc de portadors frontals fots una bombeta bastant gran i ja està, i veiem com ja fins i tot arriben fins aquí aquests panells d'encofrat, aquesta estructura que dilluns veiem com l'estaven col·locant lleugerament. Ara ja arriben fins a la zona on estem col·locats i pràcticament podem caminar fins
l'altra sortida. Diria que per aquí dalt hi podrem anar creuant. Molt xulo, la veritat és que ha avançat una barbaritat tot aquest tros. Demà al migdia quan pugui fer el vídeo, divendres al migdia, veurem molt més com tot això ha avançat. Una barbaritat. Així que va, vinga, continuem tirant cap a la part del Gol Sud, a veure què veiem per aquesta zona d'allà i a veure si avui val la pena fer el traveling, ja que si està il·luminat per l'interior serà el dia que veurem més coses interessants. Som-hi! I ara sí, per la zona de Gol Sud, per la porta que no podem gravar mai tranquils. Avui sí que hi podem donar una ullada, sobretot tota aquesta part de ferralla que sempre veiem des del balcó. Aquesta en concret no la veiem, però veiem les armadures que tenen col·locades, tot el ciment que hi tenen ficat aquí. Estic intentant no treure la gent tampoc, però ja veiem com, a poc vam fent per aquesta zona. I anem ara sí a avançar. Anem a començar a caminar, a veure què ens trobem. Sobretot per aquestes parts on veiem que està més il·luminat, que sempre ho veiem fosc. Òbviament ara ho tenen il·luminat pel que hem comentat, per si hi ha feines interiors o també perquè ningú es mati, que sempre és d'agrair. Veiem com alguns punts es veuen per l'interior del camp, com ho tenen tot il·luminat. Però bueno, va, anirem una mica per feina. Ara, sobre tot les parts interiors, que ve com juga al Barça, estan passant un munt de gent saludant. I llavors he de parar a saludar també, si no queda bastant lleig. Aquí veiem, per exemple, l'interior, com ja tenim tot el terra net, totes les zones rehabilitades. La veritat és que farà un goig espectacular, espectacular. Però bueno, és el xulo de veure-ho. Cap de setmana, il·luminat, cap de setmana, per la nit. És una pena perquè no veus gaires operacions més, però això és el que ens podem aportar. Aquesta experiència nocturna havia de venir a fer la patejadeta. I bueno, anem per feina tota aquesta zona d'aquí. Ja sabem que està formigonada per sobre, això ens agrada, perquè ja vol dir que queda menys perquè treguin tot això d'aquí. I veiem aquesta part interior, veiem les canalitzacions. Ho veieu? Doncs això es dediquen a fer per les nits. Tots els perfils de tuberies, tota l'aigua sanitària, totes les instal·lacions d'electricitat, tota la feina que queda encara per fer i que de dia no es veu perquè està tot enfosquit i com al Barça tampoc ens deixa entrar mai ni a fer una foto, que no com altres mitjans que van dient que anem colant-nos a fer fotografies, que també és de xist, d'acudit és el tema, però bueno. A veure si des d'aquí veiem alguna cosa. No, veiem a l'interior. Aquestes valles, però res. Res remarcable. Així que continuem caminant.
I us imagineu que... Quasi, A veure si arriba. No, però no es veurà pràcticament res. Però bueno, ja es veu menys que res, Veiem els panells per la part superior. Igual puc venir dissabte molt d'hora. Si voleu que vingui dissabte molt d'hora, faig una repassadeta, a veure quantes cosetes veiem. Quina vista més xula, la veritat. Seguim, que ja estem arribant a les zones on se'n descobreix. I veiem com els panells d'encofrat pràcticament arriben fins la part de la baixadeta, aquesta d'aquí. On podem veure l'interior, mireu fins a la planta aquesta menys 5, que net està tot, que maco. Quina passada. Anem a veure des de l'altra banda de la porta. Veiem aquest accés. I veiem com la part il·luminada. I tota aquesta zona on estan col·locant fornalla. Tot això ho veurem millor, molt millor, demà amb tota la llum natural. Hem acabat el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat, és un vídeo un pèl diferent, no és el que estem acostumats, tampoc serà la tònica, és un vídeo entre molts, el que realment m'agrada és baixar dia rere dia per poder veure els avenços amb més llum, òbviament, que es gaudeix molt més. Com sempre, moltes gràcies per veure el vídeo, dona-hi un m'agrada si t'ha agradat i vols donar suport al meu contingut. I avui no porto la gorra, no em cal, no fa sol, i el meu pelazo per aquí. I poqueta cosa més, així que demà ens tornem a veure. I com sempre, si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nowheres. Vinga, fins demà!